La música, som un poble de música. Primera estación. Jesús es condenado a muerte. Te adoramos. Sí, bueno, hem fet molt ben acompanyats, per cert, de tot l'equip de la candidatura nostra d'Alacant. Hem arribat a Sant Joan, a la Santa Fas, en la romeria, per l'avinguda de Dénia, i és l'inici, ens trobem a l'inici de la campanya electoral. A mi m'agradaria tenir una campanya electoral on tots tingueren les mateixes oportunitats de dir la nostra. Per desgràcia, el PSOE vol que el debat sigui a dos i el PSOE ens nega la nostra presència fins i tot en Televisió Valenciana. Voldríem una campanya neta, amb propostes en positiu, i nosaltres anem a defensar els autèntics progressistes valencians i a les polítiques progressistes, perquè per a fer la política de dreta ja està el PP. No sé per què el PSOE s'empenya en denigrar la condició de treballadors, tirar-li mals butxaques als treballadors, aplaudir la pèrdua de la camp o fer-se pronuclears. Per tant, els autèntiques polítiques progressistes i a favor dels ciutadans d'aquest país les representa la nostra coalició Compromís i, per tant, anem a fer una campanya digna, positiva, amb propostes, amb moltíssima gent per aconseguir un resultat històric a les pròximes eleccions del 22 de maig. Las mujeres de Jerusalén, te adoramos, Cristo, y te bendecimos, porque con tu santa cruz redimiste al mundo y a mi pecador. Detrás también coja. Tots sabem que les enquestes són un instrument electoral per a desincentivar la participació o incentivar la participació al binomi centralista, al PP-PSOE. Per tant, no hi ha que fer massa cas. La enquesta que valdrà serà el dia 22 i nosaltres ja podem dir que n'hi ha més de 12.000 dones i homes compromesos en campanya, treballant per la campanya o bé en llistes o en els col·lectius. N'hi ha molt bon ambient, saben que estem fent un treball molt positiu i que són l'única esperança del País Valencià i de que n'hi hagi polítiques progressistes a casa nostra. Per tant, anem a tenir un grandíssim resultat i anem a culminar el treball fet des de fa tant de temps, estos 15 dies de campanya, patejant-nos altra volta els pobles i les ciutats del nostre país. Ai, que bo! També té raó, home. Ara anem per Cadís, no? Que dos caretes. De les 5 a les 7 estaré allà. Vale? De 5 a 7. Jo després me'n vaig. Per lo que em vas enviar ahir al... Estava veient el meu nom. Després de... De categoria. Radio no, que...